aquests moments ens trobem en un nou pacte de govern per l'Entesa a Catalunya que dibuixa, de fet, determinades orientacions respecte al que és la planificació territorial. Se suposen uns nous criteris que haurien de començar a respondre a aspectes que venen incorporats en el que s'anomena la nova cultura del territori, és a dir, tenir en compte que el territori és un recurs natural limitat i, per tant, que ha de ser planificat en tota la seva integritat, tenint en compte la necessària protecció dels espais lliures també, i hi ha altres elements que s'incorporen de nou en aquest pacte, com és l'atenció especial al desenvolupament de la llei de mobilitat i, per tant, respondre als criteris que estableixen les noves directrius nacionals de la mobilitat, que són criteris, primera, que parlarien de la millor eficiència en el transport i, per tant, una reorientació de les tendències d'inversió i intentar reorientar la modalitat de la distribució en el transport, prioritzant les actuacions en el transport públic, i després també que s'haurien de desplegar els plans directors de mobilitat. Se suposa que si això es fes de manera més o menys adequada, el que també diu el pacte, el nou pacte de l'Entesa, és que el pla d'infraestructures de transport aprovat en aquesta última legislatura just el mes de juliol del 2006 amb unes condicions de precarietat a nivell d'equilibri intern del govern més que notables, doncs aquest pla d'infraestructures, el pacte estableix que es revisarà de nou, que es revisarà durant l'any 2007 i que en la seva revisió es tindran en compte les aportacions que facin els agents econòmics, socials, territorials i ambientals. Se suposa, o hauríem de suposar, si volguéssim fer una lectura positiva d'aquest nou marc aquí a Catalunya, que el pla d'infraestructures de transport, que incorporarà també el pla de ports i el pla d'aeroports, s'hauria de fer amb una visió molt més sostenibilista que no pas el document que es va aprovar darrerament. Hem de tenir en compte que el pla que es va aprovar el juliol del 2006 establia, en concret pel quart cinturó, l'establia com a via prefixada i per desenvolupar el tram entre Terrassa i Granollers entre el 2016 i el 2026. Aquesta situació que ens trobem en aquests moments, amb aquest nou pacte, ens podria permetre pensar que els criteris respecte a la planificació de les infraestructures de mobilitat en l'àmbit metropolità probablement s'hauria de fer sota uns criteris de planificació territorial, per tant, no responent exclusivament als models de mobilitat, és a dir, respondre als models de demanda de mobilitat, sinó als criteris d'oferta de mobilitat, però amb els antecedents que tenim d'aquesta última legislatura ens podem trobar perfectament, com ha passat, que mentre a Catalunya s'està fent determinades afirmacions o aparentment es pretén crear un determinat àmbit de consens respecte a la planificació de les infraestructures de mobilitat a Madrid, s'estan prenent determinades decisions via pressupostos generals de l'Estat, de manera que, per exemple, el 2006 es van posar dotacions pressupostàries suficients per poder licitar durant aquest any el tram Terrassa-Abrera, com ens hem trobat realment, malgrat que es va intentar fer algun exercici de modelació dels noms per intentar trobar-li un espai de joc en l'àmbit polític, cosa que no va passar, i ens trobem que en aquests pressupostos generals de l'Estat 2007 estem ja davant de dotacions pressupostàries per poder tancar els estudis informatius del tram Abrera-Vilafranca i del tram Terrassa-Granollers pel quart cinturó. Per tant, no en tenim prou que hi hagi responsabilitat, corresponsabilitat entre les forces polítiques en l'àmbit de Catalunya, sinó que és estrictament necessari que hi hagi també responsabilitat per part del Partit Socialista en la planificació de les infraestructures, no només a Catalunya, sinó també a Madrid.